Evidentment serà una cosa molt més controlada, una cosa que haurem de fer en formats més petits. Hem buscat 4 espais de la ciutat. Plaça, evidentment, no podrà ser, però sí que hem buscat espais més petits on farem igualment concerts per poder donar aquesta visió encara que el mercat de música és viu, tant en la idea de mercat com també en la idea d'ambient a la ciutat. Vull felicitar a l'organització, a l'alcaldessa i a Marc Lloret i a tota la gent que hi ha treballat per aquesta capacitat d'adaptar-vos, per aquesta capacitat d'imaginar que una altra cosa era possible. Nosaltres tenim una tradició d'una ciutat musical, una ciutat cultural, no el volem deixar perdre i no volem que aquest virus ens ensorri aquest món. Vol dir que continuarem, us plantegem aquest nou format de mercat de música.